Ens arriben molts missatges sobre alimentació i càncer, però què és mite i què és veritat? L'alcohol augmenta el risc de càncer. Aquesta afirmació és correcta. De fet, es coneix que l'alcohol augmenta el risc d'almenys 7 tipus de càncer, que serien el de boca, faringe, laringe, esòfag, també el de fetge, colon, recte i mama. No hi ha cap nivell de consum d'alcohol que sigui segur, per tant, la millor protecció és quan menys quantitat consumida, millor. Els productes detox ajuden a eliminar toxines i prevenir el càncer. Aquesta frase és incorrecta. El nostre cos ja té els òrgans especialitzats, com el fetge i els ronyons, que s'encarreguen de filtrar i eliminar totes les substàncies nocives i residus de forma natural i constant. Si prenc suplements, ja no cal cuidar l'alimentació. Aquesta afirmació seria incorrecta. El primer objectiu ha de ser sempre cobrir les necessitats nutricionals a través de la dieta. Cal recordar que el suplement complementa i no substitueix la dieta nutritiva. Només s'han de prendre si en tenim deficiències per cobrir les necessitats nutricionals en circumstàncies particulars i sempre sota supervisió de professionals. El sucre alimenta el càncer. Aquest mite és incorrecte. La glucosa és essencial per a moltes cèl·lules del cos i és necessària per obtenir energia i mantenir els òrgans en funcionament. No hi ha evidència que demostri que eliminar completament el sucre faci desaparèixer el càncer. El que sí s'ha de limitar és el consum d'aliments amb sucres afegits, com per exemple brioixeria, llaminadures o refrescos. La carn processada augmenta el risc de càncer. Això és correcte. El consum habitual de carn processada augmenta el risc de càncer colorectal. És per aquesta raó que es recomana limitar-ne el seu consum. Podem trobar carn processada en embotits com el salami, el xoriço i el pernil i també en salxitxes com el Frankfurt. Mantenir un pes saludable ajuda a reduir el risc de càncer. Aquesta afirmació és correcta. Hi ha evidència sòlida que demostra que un major pes corporal és causa de diferents tipus de càncer. Una alimentació equilibrada i exercici físic regular són factors protectors per mantenir un pes saludable i reduir el risc. No hi ha aliments miraculosos, però sí hàbits saludables que marquen la diferència. Davant del dubte, consulta sempre fonts fiables i professionals sanitaris.